Des del jaciment, el domini del riu Ebre és total, veient el congost Pas de l'Ase, entre les muntanyes de la Picosa i Tormo, així com els pobles actuals d'Ascó i Vinebre. Situat en una serralada d'uns 100 metres d'alçada, pertany al final de l'època ibèrica, de finals del segle II abans de Crist a la segona meitat del segle I abans de Crist. El jaciment té una gran importància perquè podria assenyalar un dels límits de la Ilercavònia, situat al congost del Pas de l'Ase. La seva forma és triangular, d'uns 130 metres de llarg per 60 metres d'amplada màxima. Disposa d'un conjunt d'estructures que, segons els arqueòlegs, eren un fortí, les funcions del qual serien el control d'aquest sector i del riu, com succeïa en el jaciment del Castellot de la Roca Roja, situat uns quilòmetres més a baix. S'han trobat ceràmiques fetes a mà i de vernís negre, amb grafits ibèrics, pesos de teler, terracotes d'un cap femení i d'altres figures.